A ti et ve. És bo per la salut. Si et poses malalt, la xixi em renyarà. Està bé. Oi que rostiràs la carn tu, aquest cop? Sí. Gràcies! Els cabells. Son Gohan, has d'aprendre a fer servir els poders en la mesura adequada. Ho faré. Ostres, que em cremo! Gohan! És hora de dinar! Ja vaig. Has de menjar molt per estar-se. Si arribares a posar-te malalt, ta mare s'enfadaria amb mi. Clar. Escolta, podries rostir-me això? Gràcies! Me n'he passat un poc. Gohan, un dia d'estos hauràs d'aprendre a controlar la teua energia. Sí, clar. Ai, que em creme!